Hola. Ai, quina alegria. És que hem fet manufs amb la Interpol, maniobres. Jo, com que sóc la intèrpret, heu vist la fuga? Quan dono classes a la Interpol de càmera i li dic en castellà, als grups de castellà, vamos a penetrar la pantalla. 20 segons per tornar a agafar el fil de la conversa. Lo de la penetración nos pone que no sé què. Bueno, avui us vull explicar una cosa molt senzilla, que us canviarà la visió de la nit al dia. Si tens una tele antiga amb una habitació ropero que no fa servir mai i tal, pots augmentar-li l'alta definició si tens un portàtil i tens un mòbil, que no fa falta que sigui iPhone. Aleshores, què fem? És molt senzill. Primer, el mòbil ha d'estar carregat elèctricament. Aquest està a 90 i ja està, perfecte. Vale? Llavors, connectem el mòbil, que ha de tenir Bluetooth, amb una disquetera, que no fa falta ni que tingui un USB, un DVD. No, per l'entrada d'aquesta USB ja l'he connectat i tal. Important. Aquest DVD de lectors ha d'estar carregat elèctricament. Ara, el portàtil. Tenim un portàtil. Doncs intentarem fer una connexió. Tot això és per baixar una cosa que es diu la latència, eh? Connectarem a la disquetera amb el portàtil. I no fa falta ni saber com es diu aquest, que és un nom més estrany, perquè això va en plan macho hembra, pim pam, entra pa dentro i ja està. I només pot entrar per un lloc, o sigui, no pot haver-hi error, ni confusió, ni alternatives, ni variar. No, pum, cap allà, ja està, molt clar. No us sorprendrà si us dic que el portàtil ha d'estar alimentat elèctricament. I una cosa molt interessant per l'estabilitat de la imatge és capar tot el que puguem al portàtil. Això vol dir totes les entrades USB les tanquem, totes les que puguem, eh? I així no hi haurà bretxes. Que ja no tenim més USBs i tenim encara una altra entrada per capar, fem servir això, aquest ratolí. Molt bé. Ara, tota la informació de les sèries, Filmin, Netflix, Amazon, Movistar, tot això ens vindrà pel cable que surt del mòdem Ethernet, vale? Ja està, clar. I vosaltres direu, ui, que ha de ser especial. No, és aquest groguet que teniu, el que passa que a nosaltres ens ho regala el cuerpo i és gris. Allà tot ho veu gris. Esclar, això surt del mòbil. Aleshores, el mòdem també ha d'estar alimentat elèctricament. El que passa és que jo aquesta base d'endolls ja la tinc bastant carregada i jo n'agafo una altra. Veieu? Tinc una altra que no costa res. No vaig als basars ni a les ferreteries, eh? Jo vaig directament al servicio estación, veus? I llavors, com que ja la tinc aquí, està connectada amb un altre circuit i això així no saturo la base d'endolls que ja tinc aquí, eh? Que vosaltres dieu, ui, Berti, que això comença a fer un caloret, cap problema. Amb això del canvi climàtic, qui no té a casa un ventilador, no fa falta ni anar amb uns corners tecnològics a paquis a comprar un mini ventilator, no. Nosaltres ho endollem aquí. Tot bé. Bueno, serà com de la nit al dia. L'últim. Bueno, calla una mica, xa. L'últim. D'aquí posem Bluetooth, que no fa falta que sigui LI, LE també va, i aquí també Bluetooth, d'acord? I ara sí. Anem a veure el gran canvi, com de la nit al dia. Demonstration, la tele, un, dos, tres. Hosti. Bueno, aviam. Fem una cosa. Ventilador fora. Mira, jo m'estudiaré tot això detingudament a veure per què han saltat els magnetoresistors, eh? Em menjaré primer un caqui, perquè si no és que em desnutreixo, i ja us dic alguna cosa, eh? Però de veritat que és molt senzill. I gràcies per l'atenció.